presentant un projecte nou, el projecte Costum, que és un projecte líder, que és exactament Costum, descobreix els productes de la nostra terra. És un projecte de cooperació, s'ha dit que promouen diversos grups líder, i que es coordinarà des del grup líder d'Urgell. Participaran un total de 5 grups líders de Lleida, un grup líder del País Basc i els 3 grups líders de Balears, dels líders de Mallorca, d'Eivissa, com el nostre, de Menorca. Bé, com tots sabeu, el programa líder del que tracta és d'activar de qualque manera tot el que fa referència en el món rural, i aquest projecte, doncs, no podia ser d'altra manera, el que tracta és d'activar l'economia local a través d'un major coneixement dels productes, en aquest cas de la nostra illa, sobretot el que respecta, doncs, als productes agroalimentaris i també, doncs, productes artesans. Tenir un coneixement més exhaustiu del que produïm, de qui ho produeix a la nostra illa, també de qui ho distribueix i també aquests productes de fins on arriben. És fonamental és tenir aquests coneixements per després poder decidir de qualque manera a la major venda o major comercialització i crear major riquesa, precisament per fer de conèixer on no arriben aquests productes. Pocs mitjans, però tenim el gran recolzament del Consell. I llavors aquest tercer objectiu és crear un espai de treball. Qui forma part de Costum? Aquí teniu la relació dels grups líder de la zona de Lleida, en primer lloc. Els grups líder de Balear són les tres illes, les Eivissa també inclou Formentera, no? Mix d'activitats, o sigui, la filosofia d'estiu que va crear el líder, el museu de Cedra, era un francès i era lligar a la gent, crear xarxes, crear sinergies. És una paraula que està molt de moda. No? Bé, el cinquè objectiu seria facilitar eines als elaboradors perquè comercialitzin millor el seu producte i, per últim, vincular els productes en la restauració. Començar a fer un poc de cos en el tema de promoció de la nostra vida.